Pastors, com anem? Bueno, vinc a presentar-vos ara un altre entrenament, el segon. Ha passat temps des que vaig posar primer, o sigui, espero que l'hagueu fet i vos l'hagueu adaptat en aquell entrenament, que hagi anat molt bé. Va, com veiem que el confinament s'allargarà, farem el segon entreno, vale? Començam en calentí. Ara, mentre vaig encalentint, que aniré començant per braços, aquest entreno serà per escutar que vàrem fer, vale? Hi ha variacions d'exercicis per a... L'estructura mínimament serà la mateixa. Tindrem encalentiment, exercicis de força i tornada a la calma, vale? El que farem serà... jo faré dues sèries, però vosaltres n'haureu de fer 4 de cada exercici, vale? També en faré 2 de demostració i vosaltres a casa en fareu 4 per evitar que s'allargui molt el vídeo. Vale, hem encalentit els braços, tot el tema d'ombros, colzos, muñeques, passam a cadera. Molt important l'encalentiment, ja que és per prevenir lesions. Genolls. Jo ho faig un poc breu, l'encalentiment, per lo que dic del temps del vídeo. Però, si ho podeu allargar de 5 a 15 minuts, millor. Quan més temps d'encalentiment tingueu, serà millor. Més prevenció de lesions, vale? Tirem el torso. Cama, 1, 2, 1. Si no tenim suficient equilibri, mos agafam una cadira, vale? Com us vaig mostrar a l'anterior entrenament. Vale? Una cadira. Coll cap a la dreta, cap a l'esquerra. Cap a baix. Rotacions. I començam a pegar un parell de gots també per anar mullant i encalentir un poc més el cos. Tot això ho mantenim, posant una cançó que mos agradi i ho anem fent. Vale? Si puc repetir l'encalentiment un parell de vegades, en el mateix vídeo posar cap endarrere i ho aneu repetint, millor. Vale? I començam l'entreno. Vinga. Vull fer una sentadilla sumo, que és un poc més ampla que la sentadilla normal, i baixem, intentem fins a arribar als genolls. Si no podem, no passa res. Farem fins a 8, 4, 5, 6, 7, 8. Molt bé. Fem una altra. I recordeu, vosaltres heu de fer 4 sèries. En duim una. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vale. Baixeu el que pugueu, vale? No intenteu, si no podeu arribar fins en els genolls, no passa res, vale? Vinga, farem mitja sentadilla i un bot. Mitja sentadilla, bot. Mitja sentadilla, bot. Vale? En feim 5, la primera sèrie. Si podeu, veig que podeu més, en feim fins a 8 o 10. Vale? Però en principi fins a 5. 1, 2, 3, 4 i 5. Vale. Descansos entre exercici i exercici. De 30 segons a 5 minuts, el que necessiteu. Tampoc vos heu de refredar les coses, vale? Vinga. Segona sèrie de mitja sentadilla en bot. 1, 2, 3, 4, 5. Perfecte. Vale. Passam a l'esquena. Comencem amb un exercici que diu bon dia. Ho agafam el cap i baixam. En fem 8. Notarem que estigui tota la part dels isquiotibials i quan arribem pitjam en els glutis.
notant com estiren els isquiotibials i els isquiosurals i pugem en els glutis. Ja, pugem. Ja, pugem. I notarem que l'esquena també fa feina, perquè és un exercici que en realitat també és d'esquena. Vale? Ja? Crec que n'he fet 8. Fem una altra sèrie. Recordeu, vosaltres en feis 4 de cada exercici, que jo només n'he fet 2. En feis 4. Vale? Vinga, fem una altra de 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Perfecte. Passam a un altre exercici d'esquena. Un remo a 2 mans, vale? Jo ho he fet amb una botella de 8 litros. Ho podeu fer amb una de menys, vale? Simplement que fam així, mantenim l'esquena ben recta i pujam. 3, 4, 5, 6, 7, 8. El que mirem amb aquest exercici és de contraure tota la part de l'esquena. Dorsals, el dorsal d'aquí i el trapezi. Contraim, vale? No ho fem només en els braços, sinó contraim musculatura. I un altre, de 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Passam remo a una mà, vale? Un altre exercici. També farem de 4 a 12 repeticions més o menys, vale? Aquesta és bastant senzilla. Vale? Contraim bé aquesta part d'aquí. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Passam al següent. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Seria una. Ara farem la següent de remo amb botella una mà. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Perfecte. Passam a un altre exercici de braços, vale? Típic exercici de braços que tots coneixem. Curl de bíceps. Aixecam un bíceps, aixecam l'altre. Botella dalt, botella baix. Farem 8, vale? 4, 5, 6, 7, 8. Vale. Hem de notar els braços, eh? Si no ho notam en aquest exercici és perquè hem d'augmentar repeticions, vale? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Ara passarem a la part dels tríceps, vale? Ens apoyem en algo, sigui botella, sigui cadira o en el mateix genoll, i pugem. És prescut en el remo que fem, però no ho fem a remo. Arribem a aquesta postura i simplement acabem d'aixecar el braç, vale? Hem de notar que pitjam amb aquesta part d'aquí, vale? 8, salta. 7, 8. Faríem una sèrie, ara l'altra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vale. Això seria tot l'entreno de força. Vale? Què passa? Que si vos pareix poc, que ja vos he dit, 4 sèries de cada exercici, no és poc. Però si qualcú vol afegir més, pot afegir exercicis d'altres entrenos, vale? De l'altre entreno anterior, que vam fer més ombros. Si voleu fer més ombros, ficar un parell d'exercicis d'aquí, vale?
Faig un resum ràpid. Hem començat amb l'encalentament, sentadilla sumo 4x8, mitja sentadilla amb bot, bon dies, també faríem 4x8 en els dos exercicis, remo amb botella grossa o botella petita per amb dues mans, remo amb una mà, vale? Després cul de bíceps, vale? Cul de tríceps i tornem a la calma, vale? Un pic hem acabat, se torna a la calma, podem posar un poc de música més relaxant, anem estirant, poc per tot, mobilitzant les zones que hem treballat, no estirant massa intensament, sinó a més un poc, ja que el múscul està contrat encara de l'exercici, estirem un poc per tot bé i ens concentrem en que la respiració i el cos torni a la calma, vale? Fem estiraments. Quan fèieu moviments d'agafar la denterra, recordeu l'esquena recta i pugem amb l'esquena totalment recta, vale? El que fem és relaxar un poc el cos, vale? No ens anem a dutxar directament, sinó tornem a l'estat normal del cos, vale? Aniré posant altres vídeos, un d'estirament i un d'exercici de salut, però per avui teniu aquesta. Molt d'ànim, xicos, molta força i a fer cosetes. Besos i una abraçada molt forta. Molt d'ànims.